Bé, bona nit. Gràcies, alcalde. Nosaltres també, en aquest cas, anem a recolzar la moció presentada per vostès. Pensem que l'important seria exigir al Ministeri d'Agricultura que d'alguna manera actuï i que li demani a la Unió Europea la prohibició total d'importar productes agrícoles totalment contaminats i per la qual cosa que s'establisca un control molt rigorós de tots els productes que vinguin de les importacions d'Àfrica i que vinguin a Europa, que per tant passen per la nostra comunitat. Pensem que hem d'exigir que es facin les gestions necessàries per a resoldre aquests problemes, així com que totes les taronges que vinguin procedents del sud d'Àfrica que apleguen en el corresponent certificat que garanteixi que no tenen ninguna malaltia, i pensem que una plaga d'aquestes característiques seria devastadora per a la nostra economia, puesto que la nostra economia precisament és el sector agrícola. És una de les reivindicacions que sempre s'està fent per part dels agricultors, perquè a més aquesta manca de control el que provoca és una competència deslleial als nostres productes, perquè normalment són molt més barats i entonces competeixen el nostre producte. O sigui que a més que tenim el problema de que ens puguen provocar malalties i provocar un malestar per a la nostra economia, a més és que competeixen deslleialment. Per això jo no vaig entrar si hauríem de donar més les gràcies a més sindicats. Jo penso que l'important és que exigim per part a la Unió Europea que hi hagi un control molt rigorós per a poder evitar aquests problemes. Res més, senyor alcalde.